Ja que veu la carrera de Santi Mina, va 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 Santi Mina, per el centre Zaza, Santi Mina que xafa àrea, Santi Mina que se la pensa, Santi Mina que amaga, fa un regal, li pega! Gol, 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 del Valencia, Galicia, calidad Santi Mina. Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. En la contra del Valencia, pilota a l'esquerra, llarga, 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 llarga. Corre Santi Mina, la guanya. Per el centre anava arrossegant a un central Zaza i per tant Santi Mina té espai per a jugar-se individual, llança porta amb fortuna, la pilota rebota en un futbolista del Betis però va parar mansament dins de la porteria defensa per Adán. Marca el quart del València, marca el Villamarín el que fa 4. Galicia, calidad Betis 0, València, Santi Mina 4.